Sí, unes 24 hores que sempre tenen alguna novetat i enguany en tenim algunes que s'ha recuperat l'esport de l'atletisme i les arts marcials que faran també, utilitzaran la nova pista d'atletisme, al igual que també el que dona molt de goig és veure quan s'han començat les 24 hores, que s'han començat en un esport novedós com és el màdel, que és un esport que potencia la pilota valenciana i també una cosa que també ens agrada molt, que és el futbol sala femení. Tindre una categoria femenina siguent el punt d'inici d'unes 24 hores per a nosaltres és una de les millors coses que podem aconseguir. Cal dir que és una fita important de les comarques centrals i també podem dir que són unes 24 hores podem dir les més importants de tota la Comunitat Valenciana i per això esperem unes 10.000 persones, entre 10.000 i 12.000 persones. Aleshores requereix una seguretat, està patrulles de policia local, policia nacional, protecció civil, estan així al poliesportiu i també, com no, el punt del centre mèdic que tenim dins del pavelló, tenim una sala habilitada per a una sala d'infermeria on està el metge ATS i a més tenim tot el personal de la piscina que també està preparats per a qualsevol incidència que pugui sorgir.